ATV.cat. Viu el present. Gran partit pels nanos, demostrant que davant de les adversitats saben treure el millor d'ells mateixos i lluitar al màxim fins al final. Tot a tenir la baixa d'en Pere, el qual és una peça important per l'equip, i un resultat advers, només començar ens van saber sobreposar i amb valentia i molt de treball van capgirar el resultat aconseguint així una bonica victòria. Com sempre, vàrem començar malament, amb un defensa que feia aigües per tot arreu i deixen que els rivals poguessin arribar a la porteria amb molta facilitat. Amb molt poca mobilitat per part de tots els jugadors i monopolitzant en joc entre 3 jugadors, perden la primera part a 0-3. A partir de llavors, vam anar de menys a més i amb una defensa més sòlida, amb més mobilitat i volcant-nos a l'atac. Vam arribar amb més facilitat a la porteria contrària, aconseguint més ocasions i arribant així als gols. Al final del tercer part vam estar empatats, a 5-5. A partir de llavors va començar un altre partit. Nosaltres vam passar a dominar-lo, a jugar amb molta intensitat i creure'ns que podíem guanyar, diguent-nos a fer un bon joc col·lectiu. Tot i així, en la quarta part, ells van marcar posant-se de nou per davant el marcador després que nosaltres vam malgastar unes quantes ocasions. En la quintena part van anar pel partit aconseguint 3-0, que ens posava 2 per sobre, 8-6, per començar l'última part. En l'última part, ells van marcar primer, però nosaltres no vam deixar-nos intimidar i seguint amb la mateixa dinàmica van aconseguir guanyar amb un resultat més gran que ens imaginaven i que no reflectia l'igualtat que hi havia d'haver en el terreny de joc. Resultats: Club Waterpolo d'Anglès. Club Waterpolo Anglès 11, Club Natació Minorissa 7. Resultats per Club Esportiu Anglès. Per Benjamin B, 8. Blanes, 0. Caldes de la Marbella, 0. Per Benjamin A, 8. A la B, 7. Sant Privat, 4. Cels, 0. A la B, A, 10. Sant Pons, 0. Infantil, 3. Cadet, 1. Porqueres, 1. Banyoles, 1. Juvenil, 0. Segona categoria anglès, 0. Can Guibert, 2. T'agrada l'esport? T'agradaria col·laborar amb ATV Esport? Si hi ha algun esport que t'agrada, el futbol, el bàsquet, posa en contacte amb nosaltres, info@atv.cat. Cada setmana una crònica, unes fotos, una gravació de l'esport que a tu t'agrada. Vine amb nosaltres, atv.cat.